ple i abans de començar-lo tinguent en compte aquest decret de 3 dies que s'ha fet amb el sentit de traspàs del president del govern, Adolfo Suárez, els agrairia que féssim un minut de silenci en la seva memòria. Bé, moltes gràcies. Aquesta mostra de respecte cadascú pot interpretar a la seva manera. Personalment, els 23F i diverses altres situacions crec que va ser una persona important de la recuperació de la democràcia en aquest estat. Aprofito també perquè és la presència novament de la senyora Pineda al plenari, felicitar-la per el, encara que queda una mica lluny ja, però lluny pels que estem fora, per la família, els que tenim 3 fills sabem el que significa això. En tot cas, felicitats. Ho havíem fet d'una manera, diguem, a través del seu grup i a través de missatges, però avui podem fer-ho personal. Enhorabona. Anem als punts del ple, si no tenen inconvenient. Primer punt és l'aprovació de l'acte del ple de 17 de febrer. Algun comentari sobre l'acte? Ho podem aprovar? Gràcies. Segon, tercer, quart, cinquè, sisè i setè. Diferents punts a donar compte de sentències, decrets d'alcaldia i acords de junta de govern. Senyora secretària, si vol anar a la part dispositiva. Es dona compte de la sentència número 94, recurs 43/2011, parts d'Ajuntament de Salt contra Generalitat de Catalunya, dictada pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Sala del Contenciós Administratiu, secció tercera, a Barcelona l'11 de febrer de 2014, que en la seva part dispositiva diu, y llegeixo textualmente: fallamos que desestimamos la inadmisibilidad del presente recurso contencioso administrativo en los términos del último párrafo del fundamento de derecho segundo y estimamos parcialmente el presente recurso contencioso administrativo interpuesto a nombre del Ayuntamiento de Salt contra la resolución del 29 de julio de 2010 del Conseller de Política Territorial y Obras Públicas de la Generalitat de Cataluña, por virtud de la que en esencia se resolvió aprobar definitivamente el Pla Director Urbanístic del Sistema Urbà de Girona que afecta 12 municipis de la comarca del Gironès, Aiguaviva, Bescanó, Celrà, Fornells de la Selva, Girona, Llambilles, Quart, Salt, Sant Gregori, Sant Julià de Ramis, Sarrià de Ter i Vilablareix, i dos de la comarca de la Selva, Riudellots de la Selva i Montllonyà, del tenor explicitado con anterioridad, y estimando parcialmente la demanda articulada, estimamos la nulidad de pleno derecho en todos aquellos particulares del denominado bypass de mercancías de Girona de competencia estatal, sin efectuar especial pronunciamiento sobre las costas causadas. El tercer punt és de donar compte és el recurs de cassació número 3132/2011
sentència del Tribunal Suprem, Sala del Contenciós Administratiu, secció 5a, dictada en data 19 de febrer de 2014, que la seva part dispositiva diu: fallamos. Que rechazando la causa de inadmisión alegada por las representaciones procesales de los recurridos y con desestimación del único motivo de casación invocado, debemos declarar y declaramos que no ha lugar al recurso interpuesto por el abogado de la Generalitat en nombre y representación de la Administración de la Comunidad Autónoma de Cataluña contra la sentencia pronunciada con fecha 28 de enero de 2011 por la sección tercera de la Sala de lo Contencioso Administrativo del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña en el recurso contencioso administrativo número 697-2006, con imposición a la Administración de la Comunidad Autónoma de Cataluña de las costas procesales causadas hasta el límite por los conceptos de representación y defensación del Estado de 3.000 euros y por el concepto de honorarios de abogado del Ayuntamiento de Sal de 6.000 euros, sin incluirse en esta condena los derechos arancelarios de la procuradora que ha representado a este ayuntamiento. Es dona compte del decret d'alcaldia de 28 de febrer del 2014, pel qual es donen els resultats de la liquidació del pressupost de l'exercici 2013 que figura a la part d'antecedents i que s'adjunten annex amb el corresponent detall de documentació preceptiva d'acord amb el text reforç 2/2004 de la llei 39/1988 d'hisendes locals. Segon, informar-ne al ple la primera sessió que se celebri. Tercer, trametre una còpia de la liquidació del pressupost a la Generalitat de Catalunya i al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Decret d'alcaldia de 7 de març de 2014 en el que es disposa: primer, comparèixer davant del jutjat contenciós administratiu de Girona en el procediment abreujat número 318/2013 interposat per Amir Javé contra la resolució de l'alcaldia de 3 de desembre de 2012 sancionadora per exercir l'activitat de restaurant excedint l'aforament permès, amb les portes d'emergència tancades i sense disposar d'assegurança de responsabilitat civil en vigor, i trametre al jutjat contenciós administratiu 2 de Girona una còpia de l'expedient administratiu foliat i autenticat. 2. Designar la senyora Cristina Sabrià i Pacreu, lletrada dels serveis jurídics de l'Ajuntament de Salt, per l'assistència jurídica de l'Ajuntament en aquest procediment. Tercer, comunicar al jutjat contenciós administratiu 2 de Girona que aquest Ajuntament no té coneixement de l'existència d'altres recursos contenciosos administratius en els quals pugui concórrer el supòsit d'acumulació que preveu l'article 38 de la Llei de Jurisdicció Contenciosa Administrativa. Quart, donar-ne compte al ple de la present resolució. Es dona compte del punt 6è, proposta de la Junta de Govern local aprovada en data 11 de març de 2014, en el qual es ratifica l'adent del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Salt i la Fundació La Caixa en el marc del programa d'interculturalitat i cohesió social per al desenvolupament i la implantació del projecte d'intervenció comunitària intercultural signada en data 30 de juny de 2013 i que prorroga la vigència del conveni fins al 30 d'agost de 2015. Segon, donar compte del present acord al ple de la corporació. Decret d'alcaldia de 31 de gener de 2014 en el que es disposa: primer, aprovar des del conveni de dipòsit de la documentació del Baró del Gerri, Marquès de Camps, a l'Arxiu Municipal de Salt entre l'Ajuntament de Salt i el senyor Jorge de Camps i Galobat. Segon, acceptar aquesta documentació sota les condicions establertes en el conveni. Tercer, agrair al senyor Jorge de Camps i Galobat aquest dipòsit de documentació. Quart, donar-ne compte al ple de la corporació. Cinquè, comunicar la present resolució al senyor Jorge de Camps i Galobat. Gràcies, senyora secretària. Des de Camps, el senyor Jorge de Camps, aquest dipòsit que va del segle XVI al segle XIX, 65 documents nous que s'afegeixen a la col·lecció que ja tenim i d'alguna manera refermen aquell lligam que té el Marquès de Camps amb l'arxiu de l'Ajuntament de Salt. Per tant, crec que és una cosa que ens en podem felicitar tots plegats i que li
que hem d'agrair que mantingui aquest lligam que va iniciar el seu pare i que es manté. Senyor Caselles, respecte del punt número 5, el 5è, que era el de la liquidació del pressupost 2013. Sí, bé, bona tarda. Només per explicar una mica aquest resultat d'aquesta liquidació amb les magnituds que habitualment s'acostumen a utilitzar. Amb les dades, que seré molt breu en cada una d'elles, el que farem també serà contextualitzar una mica això en relació als diferents exercicis anteriors, per veure una mica l'evolució d'aquestes magnituds o paràmetres. El primer paràmetre és el romanent de tresoreria. El romanent de tresoreria aquest any 2013 es tancarà amb 2.223.000 euros, que vol dir més o menys el mateix que l'any passat, que eren 2.386, i si regulem el 2011 vam tancar amb menys 1.846.000 euros. La segona magnitud és l'estalvi net. L'estalvi net es tanca amb 1.115.000 euros. Millorem el que l'any passat ja havia sigut una xifra important, que eren 842.000 euros d'estalvi net, en comparació al 2011, que havíem tancat amb menys 1.276.000 euros. El deute viu el baixem per sota del 2010, anem a un 106,03, estàvem en un 113 pràcticament l'any passat, 106 i escaig el 2011, 106 i molt poc el 2010, estem per sota. L'estabilitat pressupostària també aquest any 2013 anem a 2.579.000 respecte de 320.000 euros l'any passat, i el 2011 menys 5.157.000. I complim, igualment com l'any passat, amb la regla de despesa que està fixada aquest any, per un 1,30 i tanquem amb 1,03. Llavors hi ha una altra dada que potser no és una magnitud que nosaltres l'hagin de trametre enlloc, però sí que és molt explica molt bé, molt gràfica del per què s'intenten fer uns pressupostos reals o realistes, com a mínim, i ajustats, i és el percentatge d'execució d'aquests. Quan al final de l'exercici fem aquesta liquidació i veiem que els percentatges estan entre un 90 i un 95%, els percentatges d'execució tant dels ingressos com els de despeses, doncs veiem que anys enrere, 2011, 83 pressupost de despeses, no arriba al 70, 69 el d'ingressos, any 2010, 74 de despeses i el d'ingressos 80% a l'any. De tot això, el que ve a dir és que això ha fet un tomb i que estem ben encaminats, però no n'hi ha prou. És a dir, això el que estimula és a continuar de la mateixa manera. És un camí que intentem que segueixi i que seguirà segur aquest any, aquest any 2000, amb el pressupost del 2014. Hi ha un canvi evident de manera de fer, de gestió, del pressupost del 2011 que el van aprovar PSC juntament amb Esquerra, a part, per les magnituds, pel resultat d'aquestes xifres. I bé, i també cal dir, com no, agrair una vegada més la tasca que des de serveis econòmics s'ha fet per tal que això sigui d'aquesta manera. Gràcies, Esther. Respecte a aquests punts de donar compte, alguna intervenció? Sí, senyor Burg. Bona tarda a tothom. Només era per fer una pregunta en el tema de la resolució sobre el tren de mercaderies, que surt a la premsa com si d'alguna manera l'Ajuntament de Salt hagués aconseguit que no ens passessin aquests trens per al nostre municipi, però llegint una mica més a fons sembla que el que fa és que no decideix la Generalitat, si m'equivoco em corregiu, sinó que ho acabarà decidint l'Estat d'alguna manera. Tenim alguna certesa que això acabarà d'alguna manera tal com plantejava aquest consistori, que havíem demanat diverses vegades que no passessin més coses per les deveses i en aquest cas un tren de mercaderies perilloses? Contestem, senyor Burg.
Hi ha una intervenció, al final, de tots vostès. Que hi ha diverses intervencions. Estem a l'apartat de donar compte, no és pregs i preguntes. Digui. Felicitar-nos per les dues sentències que hem donat compte en aquest ple. És una bona notícia per a aquest Ajuntament i una mica també en la direcció que ho feia el senyor Ferran Pur, que si tenen pensat alguna estratègia, perquè l'afectació d'aquests terrenys per temes ferroviaris hi és des de fa no sé quants anys, potser gairebé 20, no? I, potser no tant, però 15, 10? Jo diria que són més, perquè ja es van afectar en el moment en què l'estació de l'AVE havia d'anar a Salt, si no recordo malament, i per la Generalitat llavors. O sigui, ara sembla que les dues sentències diuen que no hi ha competències per part de la Generalitat per construir aquesta línia ferroviària. Aleshores, si han pensat ja alguna estratègia per intentar que es desafecti aquesta afectació ferroviària. Per part meva és això. Anem per parts, perquè si no al final serà difícil contestar-los a vostès. El senyor Burg feia referència a què significava tot això. Representa que una afectació que havia fet una administració, en aquest cas la Generalitat, no té dret a fer-la. Per tant, a partir d'aquí, el que havia decidit la Generalitat a través del Pla d'Infraestructures, el PETIC, no hi té dret, i a través del Pla de Director Urbanístic de l'àrea urbana, i estem pendents de què passa amb el territorial de les comarques gironines, que esperem que vagi en el mateix sentit, si no serà difícil d'entendre, però en tot cas demostren que qui havia pres una decisió no hi tenia dret. Respecte al que diu la senyora Pineda, que feia referència al consens, fa falta un consens. Respecte d'això, evidentment, si el govern central vol prendre una decisió respecte d'aquests terrenys, serà difícil. A menys que no tinguem una dependència del govern central, que això és una altra història, que vostès s'hi poden afegir, si volen. És una infraestructura que passa per diverses autonomies i, per tant, no hi té dret l'autonomia del lloc concret a fer aquesta reserva. La pot fer el govern central? Sí, però vostè sap tan bé com jo, i ara oblidem-nos de partits, si som capaços, a vegades ens costa, a mi, però a vostè també, si ens oblidem de partits, estarem d'acord que hi va haver un moment en què es va dir que a Salt no estava afectat per cap tema relacionat amb el tren d'alta velocitat ni amb les mercaderies, perquè totes passarien soterrades per Girona. Així estem d'acord. Bé, això no s'ha respectat. Per tant, seguirem lluitant amb aquesta via. I nosaltres seguirem demanant que es respecti aquest acord i que no pot passar per Salt un tema amb el qual ens varen fer fora del debat, ens van apartar, no a mi que era alcalde en aquell moment, a tots nosaltres ens van apartar del debat perquè no estàvem afectats. No s'hi val que quan hem acabat aquest temps, quan ha passat aquest temps, resulta que hem fet una gran estació, magnífica per altre punt de vista, molt millor. Jo que he estat a aquesta, he estat a Barcelona, he estat a Madrid, considero que la de Girona és magnífica, l'estació del tren d'alta velocitat. No pot ser que un cop ens hagin tret del debat resulti que ara ens plantegem el tren de mercaderies que havia d'anar soterrat i que no ens havia d'afectar i que passi per Salt i amb les condicions que sempre s'han plantejat, no? Hem de salvar el riu, per tant, trinxera, etc. Això nosaltres no ho podem admetre. No hi estarem d'acord. Aquest plenari espero que mai hi estigui d'acord. Ho dic ara que soc alcalde, però m'és igual si estic a l'oposició o no hi soc. Espero que aquest plenari
mai estigui d'acord amb aquest plantejament i veurem quin és el que ens volen dir. Per nosaltres el debat es va acabar l'any 2001, en què ens van aportar el debat, ens van excloure, per tant, ens deixin fora. No volem saber res més. Nosaltres no tenim res a dir, no tenim res a veure. Nosaltres el que volem és que aquest debat no afecti a Salt. I per això vam plantejar el debat que vam plantejar i vam plantejar que a través de dos, i una que falta una sentència encara, falta una sentència, però que ja arribarà. Les dues que han arribat són favorables als interessos de Salt. Crec que ens hem de felicitar en aquest moment i crec que tots plegats tinguem en compte que hem de reconèixer un estat de dret i per tant, si hi ha hagut unes sentències que són favorables a l'Ajuntament de Salt, n'hem d'estar contents. Que a més, després puguem incidir en d'altres aspectes, ja ho veurem. Però avui per avui crec que hem d'estar contents amb el resultat del que ens ha plantejat les sentències tant del Suprem com del Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha més temes sobre aquesta qüestió? Sobre altres punts a donar compte, senyor Álvarez? Sí, doncs, segueixi. Sí, bona nit. Era sobre el punt 6è, en què ratificava el conveni de col·laboració. En el Consell de Ciutat ja vam demanar que, sisplau, se'ns passés la memòria o un resum del que s'havia estat fent els 2 primers anys sobre aquest projecte. Se'ns va comprometre que es faria així. En el ple del mes passat es va tornar a dir i també se'ns va comprometre que es faria i encara, almenys a mi personalment, no m'ha arribat la informació de la primera fase d'aquest projecte. Doncs, ja que s'ha parlat d'aquest punt aquí, agrairíem, sisplau, que el més aviat possible se'ns faci arribar aquesta informació, perquè 2 vegades se'ns ha dit que així es farà. Sí, senyora Abad, en tot cas ho lamento, però estem parlant de la primera fase, estem parlant d'una fase que acaba el 2010. 13. La primera? No. El seu company... La primera fase no acaba el 2013. Però bé, és igual. En qualsevol cas, no cal que ho discutim ara. Entenc la pregunta, entenc la demanda i li farem arribar la informació que faci falta perquè la voluntat és que aquest esperit de col·laboració entre l'Ajuntament, sigui l'Ajuntament, tots plegats, i la Caixa, doncs arribi a bon port. No pateixi. Més preguntes o més consideracions sobre aquest punt? Senyor Álvarez. Bona nit. És sobre referent al punt del donar compte de la liquidació de pressupost. Em sembla perfecte que es donin dades retrospectives, però si els donem-los correctes. No, és que són correctes, perdona, són correctes, però donem-los ampliades, com tot que hem parlat. De les ràtios d'endeutament, jo crec que també fora bo de comentar-vos que l'any 2007 la ràtio d'endeutament en època de vaques grasses estava al 140%. El 2011, en època de vaques magres, estava al 106%. També hauria sigut bo fer un comentari sobre que el 2010, que alguna cosa no tindrà a veure amb aquesta liquidació, es va aprovar un pla de sanejament i finalment que el pressupost del 2011 sí que el va aprovar l'anterior equip de govern, però el va executar en més del 50% l'actual equip de govern. Simplement volia fer aquestes apreciacions sense restar cap validesa amb el que ha dit, però si venen dades retrospectives donem-les més completes. Gràcies. És un déjà vu, senyor Álvarez? No, li recordo, perquè aquesta història que m'explica del 2006-2007 ja n'hem parlat altres vegades. Vol contestar? Sí, després ja seguiré jo. No, sí sabia que voldria dir això, El que passa és que potser, i segurament l'alcalde explicarà després, l'any 2000 o en quina situació es va trobar l'endeutament de l'alcaldia com vostè hi va accedir per primer cop. Llavors també, si anem enrere, acabarem en èpoques massa pretèrites, no? Però en tot cas, és eloqüent que
l'estabilitat pressupostària que més o menys marca aquell superàvit estructural que té aquest Ajuntament, passem del 2011 de més 5 milions d'euros a més 2 milions i escaig. Només això és prou eloqüent com per demostrar-nos a nosaltres mateixos que estem fent les coses mínimament bé i no cal populisme aquí, no cal que digui, ostres, cal que som... No es tracta d'això, es tracta de continuar. Es tracta de continuar, sense relaxar-nos. Senyor Álvarez, és que això n'hem parlat diverses vegades. La seva actuació com a regidor, vostè no portava Hisenda. No, ja ho sé, ja. No faré comentaris sobre Hisenda perquè no hi és avui. De vegades ens acompanya l'exregidora, afortunadament avui no ens acompanya, i perquè hauria vist una situació bastant nefasta. Escolta'm, deixem-nos d'històries. El resultat del que va passar en aquell moment no va ser, diguem, reeixit. Vam fer un gran resultat. I en aquests moments, tinguent en compte la situació econòmica, com vostè diu, la situació tampoc és que ens permeti tirar coets, però hem fet un exercici difícil, un exercici complicat, un exercici que vostè, si avui obviés el fet que pertany a un determinat grup polític, entendria que la gestió econòmica és una gestió avançada. Jo no vull entrar en polèmica. Avui no. Vostè tampoc? Doncs així ens entendrem. El resultat econòmic de l'exercici és un resultat més que correcte, tinguent en compte les dificultats econòmiques d'aquest Ajuntament, i per tant, doncs, crec que ens hem de felicitar tots plegats. No passa res. També els fem partíceps d'aquest resultat. Jo només li recordo que aquesta afirmació que fa respecte de l'any 2006-2007 venia d'un pla d'ajust, d'un acord que havíem fet respecte de Sal 70. I em resulta especialment molest, i ara sí que li dic amb tot el sentiment, que em tregui un tema que és l'endeutament que va significar Sal 70. Perquè no hi ha dret que avui em tregui aquest tema quan després s'aprofita dels tallers Hernando, etc, de totes les coses que han fet. I que trobo molt bé, però va ser l'equip de govern que jo encapçalava, que vostès estaven en l'oposició, que jo encapçalava, que va fer que arribessin 7 milions i mig, més 7 milions i mig que va posar la Generalitat d'euros per tirar endavant Sal 70. I això va fer créixer l'endeutament. Una altra cosa és quan vostès van governar, que van tenir 8 milions d'euros gratuïts a cost zero, sense cap tipus de creixement des del punt de vista d'endeutament, que els van gastar d'una manera que ara no vull entrar-hi. Però li recordo que tregui què és el que es va fer amb 7 milions i mig d'euros, que van haver de posar el 50% a aquest Ajuntament i per tant va créixer l'endeutament. Què van fer en el sector centre i què van fer vostès amb 8 milions d'euros gratuïts a cost zero, que encara ningú es pregunta, tothom es pregunta què, perdó, entre parèntesis, punyetes van fer. Vale? Llavors, senyor Álvarez, no entrem en discussions. No cal. Jo li dic que el que vostè em treu a davant és què vàrem fer amb un endeutament perquè vam créixer i està molt clar. I aquest endeutament el varen votar vostès a favor. I n'estic, li permeto, fart de sentir-los a vostès anar en contra d'un tema que varen votar a favor. Van votar a favor d'aquest endeutament de Sal 70. I això significava un pla de sanejament, etc. I s'ho van empassar, com jo. Però jo em queixo. I això va permetre tot el creixement de Sal 70. Més bé o més malament, però va permetre. D'acord? Per tant,
no em tregui més aquest tema, perquè està molt equivocat. Van fer-ho d'acord. Vostès hi van votar a favor, tothom hi va votar a favor, tots els que estaven en el plenari. Tots van votar a favor. Ara no s'hi val a dir, no, escolta'm, l'aspecte maco, allò, l'escultura, la plaça i els tallers Hernando, o que bé que ho varen fer, amb els vots nostres, i amb l'endeutament nostre, per l'altre no vull saber-ne res. Senyor Álvarez, siguem responsables. Vam votar-hi a favor, tots. I l'endeutament del que significava. Per tant, hem d'aguantar-ho. Ara, també li dic, vostès van tenir 8 milions d'euros en 4 anys, no, en 2 anys i mig. 8 milions d'euros, sense computar-se per res en temes d'endeutament. Preguntin a la ciutadania què van fer vostès. Preguntin. Tindran la resposta. Més comentaris? Imagineu. Per no voler polemitzar d'unidor, Miri, jo només li faré 2 o 3 comentaris. En primer lloc, algunes de les afirmacions que he dit són falses, no pot dir que no, perquè totes són correctes. No he dit res, ni una sola. Després, amb el tema aquest de l'endeutament, vostè ho ha tret moltes vegades. Vull dir, nosaltres vàrem votar a favor del salt 70, però miri les actes de ple que varen fer amb els pressupostos de l'any 2006. El van votar en contra. En el pressupost de l'any 2006 hi havia un endeutament que no tenia res a veure amb salt 70, i vostè ho sap perfectament. Jo no vull entrar en polèmica, simplement dic coses, com vostè els ha dites. I llavors, ara ha fet un comentari. Miri, fa un moment feia el comentari que el baró del senyor Marquès de Camps ha fet entrega d'una sèrie de documents. Sap contestar en aquests documents el nou arxiu que va fer aquest antic equip de govern. I aquest arxiu es va fer amb part d'aquells diners. D'aquí uns mesos s'obrirà la piscina descoberta. Aquells diners es van fer en aquell... I li parlo només de 2 obres. No cal polemitzar. Gràcies. Gràcies, senyor Álvarez. Seguim endavant. Punt 8è. Aprovar inicialment el Codi d'Ètica i el govern local de l'Ajuntament de Salt. Es proposa primer aprovar inicialment el Codi d'Ètica i bon govern local de l'Ajuntament de Salt, en el qual es recullen els principis, les regles i els models de conducta desitjables per part dels membres del consistori, els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Salt i les empreses municipals. Segon, sotmetre a informació pública pel termini de 30 dies mitjançant els corresponents anuncis al BOC, DOC, un mitjà de comunicació comarcal i el tauler de notes de la corporació, tal com s'estableix a l'article 63.2 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels Ens Locals aprovat per decret 179/95 de 8 de juny. L'acord del present codi esdevindrà definitiu si no es presenta cap reclamació o al·legació, tal com estableix l'article 65.1 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels Ens Locals. En aquest cas, s'haurà de trametre l'acord d'aprovació definitiva i una còpia íntegra del Codi a l'Administració de l'Estat, a la delegació del Govern de la Generalitat, i es procedirà a la publicació del Codi en els termes previstos a l'article 66.1 del COS. Això no obstant, el ple amb superior criteri decidirà. Senyora Carapellido. Al febrer de l'any passat, aquest plenari va aprovar la redacció d'un codi de bones pràctiques per tal de fixar uns criteris consensuats per tots els grups municipals per tal de guiar els valors i principis de l'acció política. La setmana següent, el dia 25, es va reunir el Consell de Ciutat i els grups polítics representats en el Consell li van encarregar, li van demanar si podia sortir una comissió d'aquest Consell de Ciutat que seria l'encarregada de redactar aquest codi de bones pràctiques. Això va ser així, es va crear una comissió i al febrer d'aquest any es va exposar
amb una reunió ordinària del Consell de Ciutat, el dia 3 de febrer, si ho recordeu tots hi érem. Llavors vam dictaminar a favor d'aquest codi ètic i bon govern, vam felicitar la feina de la Comissió de Treball i el que portem ara és aprovar inicialment el codi que ja ha estat ratificat pel Consell de Ciutat. Molt bé, vol no intervenir el senyor Gil. Bona nit a tothom. Una intervenció breu i, com ha dit la Fanny, felicitar les persones de la comissió, als que se'ls va encomanar aquesta confecció prèvia del codi, la disposició i treball realitzades. Gràcies. Gràcies, senyora Rigal. Hola, molt bona tarda a tothom. Per començar, evidentment, des d'IPS també ens volem afegir a la felicitació i donar les gràcies a aquestes persones, a la Cira, a la Montse, en Carles, en Bru i l'Andreu, concretament que voluntàriament i amb un desinterès total han posat el seu temps per poder confeccionar aquest document de bones pràctiques i bona governabilitat. En el document, tal i qual com tothom ha pogut llegir, es recullen les pràctiques, les maneres en què l'administració, tant en la seva representació política, tal com deia la regidora, com els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, les empreses, entitats, organismes i serveis que hi treballen i estan vinculades, haurien de procedir a l'hora de donar una resposta de qualitat, cívica, ètica, transparent, equitativa a tothom i cadascuna de les persones que es dirigeixi a aquest Ajuntament. La importància, al nostre entendre, ara des d'IPS, no rau tant en que si el document és bon recull o no tan bon recull, o si podria haver recollit d'altra manera, aquelles maneres de procedir, sinó en la feina que avui tots ens comprometem a dur a terme. Ens comprometem a ser justos, honrats i servir. Servir a unes persones que ens van escollir lliurement i a demostrar que estem aquí per fer-los aquest honor i no per pensar en nosaltres, en com ens en podem beneficiar pel fet de ser electes. Ho diu molt bé el poema d'en Salvador Sunyer, que el fa al pròleg. A totes les persones que treballen en aquesta administració pública, al nostre Ajuntament, ens pertoca de col·laborar per donar la resposta més justa, més correcta i més adequada a la ciutadania. I si es dona el cas i algú percep alguna vulneració vers aquest codi, és responsabilitat de tothom fer-ne la denúncia. Des d'IPS ens creiem fermament que és una eina per una bona praxis, no només una eina per fer veure que som transparents i correctes. Des del moment que ho votem i ho acceptem, ho hem de respectar i fer respectar. I que els principis que el regeixen siguin realment els principis que regiran la nostra tasca i la del nostre Ajuntament. Imparcialitat, dedicació, respecte a la diversitat, honradesa, col·laboració, fomentar la inclusió i la cohesió social, només per mencionar-nos alguns dels que s'hi recullen. Des d'IPS esperem que siguin certes les paraules de Salvador Sunyer quan diu: el ciutadà anònim serà sempre el teu rei. Tu estàs ara al seu servei. Envolta'l de respecte, sí, i estima'l. Fins aquí, gràcies a tothom i a veure si podem realment fer-lo complir. I el complim. Senyora Bat. Sí, bona nit de nou. Com que soc l'última, la penúltima, no l'última, doncs moltes coses ja s'han dit, però m'agradaria repetir-ho. En el ple del mes de febrer de l'any passat, el nostre grup va presentar una moció a favor de la transparència política a l'Ajuntament de Salt i amb l'aprovació d'aquella moció ens comprometíem a encarregar al Consell de Ciutat un codi d'ètic municipal i un any després ens alegrem de tenir sobre la taula aquest codi d'ètica i de bon govern local. Primer de tot volem felicitar el Consell de Ciutat i sobretot el grup de treball encapçalat per en Carles Barceló per la dedicació i feina feta que té com a resultat el document que avui portem a aprovació. Com s'exposa en l'objecte del document, pretén ser un recull de principis, regles i models de conducta desitjables per part dels membres del consistori, treballadors i treballadores i les empreses que treballen per l'Ajuntament. L'objectiu final és garantir els nivells de transparència en la gestió pública i la millora de les relacions i la confiança de la ciutadania en el seu Ajuntament. El Codi d'Ètica engloba uns principis generals d'ètica i conducta sobre el bon govern de la vila, la bona administració de l'Ajuntament i sobre els serveis públics a la ciutadania.
El document ha patit algunes modificacions en relació a l'original, petites correccions que no en canvien l'esperit, però sí hi ha una modificació que no ens acaba de convèncer. En el punt 4.2.18, l'original deia: garantir que la selecció i la carrera professional del personal de la corporació es fonamenti en els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, i en la mesura que sigui possible, sigui un reflex de la diversitat dels ciutadans de la vila. Aquesta última frase del punt s'ha suprimit. Des del nostre grup creiem que el fet que digui que en la mesura del que sigui possible ja deixa entreveure que no és una imposició, alguna cosa obligatòria. Cal recordar que el Codi d'Ètica no és un marc normatiu, no és una imposició de llei, sinó que és un document que dona pautes, és un punt de referència i per aquest motiu no creiem que s'hagi de suprimir aquesta frase de l'articulat. Som els primers a defensar que en els processos de selecció han de fomentar-se els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, però també és cert que l'Ajuntament fa selecció de personal per a programes o plans ocupacionals en què els criteris de selecció són més subjectius i que en aquests casos sí es podria tenir en compte aquest criteri d'intentar que la diversitat dels ciutadans de la vila també estigués present en els seleccionats d'aquests processos. És poder brindar, en la mesura del possible, igualtat d'oportunitats. És per això que ens agradaria que es tingués en compte aquesta puntualització i poguéssim respectar el text tal com estava en el document original. També ens agradaria ressaltar que la verdadera feina comença ara. El Codi, en el seu punt 5è, crea el Comitè d'Ètica, que se li encomana un reglament de règim intern i el seguiment i avaluació dels compliments dels principis que s'estableixen en aquest Codi. Encoratjar, doncs, a les persones que hi participaran a fer-lo complir i fer-nos complir aquest Codi. Doncs demanaríem, sisplau, si es pot tenir en compte aquesta consideració sobre aquest punt. Gràcies, senyora Abad, de cap de les maneres. Vostè mateixa ha donat la raó. Igualtat d'oportunitats i discriminació per raó d'algun tipus de raça, de què? Si és per mèrit, capacitat, és una raó objectiva i aquesta igualtat d'oportunitats l'hem de garantir. Si hem de fer una discriminació per raó d'algun tipus de raça, de sexe, de religió, de color de pell, vostè m'explicarà on està aquesta igualtat d'oportunitats. De cap de les maneres. De cap de les maneres. I si vostè defensa això, pensi-s'ho bé. En tot cas, el que defensa aquest Ajuntament, el que defensa aquest equip de govern, és que hi hagi una igualtat d'oportunitats per totes aquelles persones que es presentin en un concurs, en quan hi hagi una presa en consideració de plaça de l'Ajuntament, que sigui per raó de mèrit, capacitat i, senyora secretària, igualtat. La igualtat es fa difícil amb el que vostè diu. Tot i això, vostè prendrà la decisió que cregui oportuna, però crec que és molt seriós el que està dient. Vostè està fent una discriminació en favor d'algú en concret. En tot cas, li pot respondre la senyora secretària, que és la que ha fet les oportunes correccions en aquest text, i si no, la regidora... Sí? M'agradaria afegir una petita ressenya quan vostè ha parlat que aquestes convocatòries que gestionem des de l'Ajuntament, per exemple, suposo que es devia referir al pla de barris i tot el que són els plans ocupacionals de barris i així, cada convocatòria et diu a quin perfils van dirigits. Si et diuen majors de 45 anys, tu t'has d'atendre i has d'agafar majors de 45 anys perquè si no la subvenció te la revoquen. Llavors tot això també està posat en una convocatòria. Si la convocatòria és genèrica, és per principis d'igualtat, mèrit i capacitat, com tothom. Tothom té les mateixes oportunitats, ens és ben igual quin color tenen la pell o el que sigui. I si la convocatòria exigeix uns requisits, lògicament no ens els podem saltar, perquè si no ens revoquen la subvenció, perquè si ens diuen majors de 45 anys i els agafem de 30, vindrà allà l'inspectora del SOC i ens dirà,
fora subvenció. Clar, és que és una mica absurd, no ens podem saltar les convocatòries de les normatives. Senyora Abad, igualtat, mèrit i capacitat són les úniques raons que poden tirar endavant aquesta legalitat. Si no, és tan senzill com quan algú et ve i diu no, que la plaça del mercat sigui per un ciutadà de Salt. Tu no pots fer-ho. Tu has de convocar aquesta plaça, aquesta possibilitat, i que es presenti i qui millor concursi, qui tingui més mèrits, qui tingui més capacitat, qui hagi la concurrència pública per poder-s'hi presentar, la guanyi. És molt senzill. El que està proposant ratlla la discriminació i, per tant, la desigualtat. Vostè ho sap. Per tant, en aquest sentit, aquesta proposta, tot i entenc la bona intenció, de dir, ostres, doncs tenim un municipi divers, doncs deixa que passi el que... En aquests moments tenim gent diversa a l'administració, més diversa que fa 3 anys, us hi dic. Hi ha més varietat de persones que hi ha a l'administració que la que tenien vostès quan governaven. Per què? Per al principi d'igualtat, mèrit i capacitat. Ara, el que no podem fer és afegir una discriminació d'una determinada mesura perquè entri algú en detriment de qui té més igualtat, mèrit i capacitat. No em mirin així. El que estan dient és que vostès, en la mesura de lo possible, és que algú pugui entrar per davant de què? No, dos iguals serà en funció del que toqui en cada moment. No cal que aquí diem què vol dir dos iguals, què vol dir? Que el d'un color diferent és el que ha d'entrar? No, doncs llavors no cal que m'ho digui. Llavors retirin aquesta proposta. Principis d'igualtat, mèrit i capacitat són els que funcionen. I ja està. Això és el que ha de ser. I no em vingui amb dos iguals, perquè amb dos iguals això no serveix, senyora Somaya. Sí, i tant, senyora Abad. No és el que jo proposo, sinó és el que proposava el Consell de Ciutat. Això, per començar, jo ho defenso perquè hi estic d'acord. Llavors, no és una cosa meva personal ni del meu grup, sinó és una cosa que havia proposat la comissió que havia treballat el document i una cosa que es va aprovar per unanimitat en el Consell de Ciutat, no és una cosa nostra. Nosaltres l'únic que demanàvem, i ja ho diu l'articulat, és en la mesura que sigui possible. Està clar que en una selecció per una plaça el funcionariat de l'Ajuntament no es pot tenir en compte una cosa d'aquestes, però igual que hi ha uns plans ocupacionals o altres tipus de programes que són temporals, que venen subvencionats per la Generalitat, en què hi ha uns col·lectius molt concrets que hi poden accedir, això que dèiem, per edat, per gènere, per perfil professional, i altres vegades també havíem afegit es pot tenir en compte la situació econòmica d'aquella unitat familiar per posar per davant, com que són programes socials, per posar per davant aquelles famílies en què no hi hagi cap renda per poder beneficiar més persones? Doncs això és un criteri similar i en la mesura en què sigui possible. És a dir, això no és un marc normatiu que diguem que les persones s'han de seleccionar d'aquesta manera, sinó que es pugui tenir en compte aquesta situació també. És a dir, si hi ha un... Senyora Abad, igualtat, mèrit i capacitat són el que hi estem barrejant una qüestió que és la de cedir una plaça amb el que és uns ajuts. Els estem barrejant. No. Els estem barrejant. I en aquest cas el que no podem atendre és una situació concreta que és un fet diferent que és la diversitat. No és un mèrit especial per part de ningú, senyora Abad. No és un mèrit especial. En tot cas, aquestes places venen en funció del que proposa el SOC. Les places, diguem, a les que pot accedir de l'administració van en funció de paràmetres que els hi hem dit ja igualtat, mèrit i capacitat.
I si és de color blanc, és de color blanc, si és de color negre, és negre, si és taronja, i si és verd, és verd. Però aquest no és un mèrit especial. Bueno, escolti'm, la diversitat, el que preveu la llei és, en cas de disminució psíquica o física, que hi ha un 2% de reserva de places. Això és el que permet. Per tant, no cal que en parlem aquí. Això, el 2% de places estan reservades a gent amb problemes. A veure, per formar, o sigui, per tu tenir accés a una convocatòria pública de l'administració, vostè coneix que has de tenir o carnet d'identitat o ser membre d'un estat de la Unió Europea, d'acord? Qui tingui carnet d'identitat o sigui membre d'un estat de la Unió Europea es pot presentar amb unes oposicions. No es mira res més. Després hi ha d'altres... Això és un tema, en quant a l'Ajuntament. L'altre tema són tots aquests programes als que vostè fa referència. Aquests programes són programes d'ocupació local. O sigui, és a dir, només s'hi poden presentar gent de Salt. I a vegades ho acoten a gent del barri. La diversitat ja hi és, perquè Salt és com és. Llavors, no te poden enviar... A veure, clar, això és molt difícil, però la diversitat de la gent candidata ja té reflectida, perquè Salt té la realitat que té i els candidats són els que són. I ningú mira ni d'on venen ni on van, només miren si reuneixen els perfils que la convocatòria exigeix. És a dir, en certa manera, la diversitat, si ja la tenim, m'explico, no es poden fer. Però, clar, és una mica discriminatori. És com aquell que diu, només els volem, jo que sé, rossos amb els blaus i m'1,90 m. Doncs tampoc, Perdoneu, ja ho acabem, el debat. És com si dius, en la mesura de lo possible, que siguin de Salt. Això no és admissible. No és admissible. I si no, li pot explicar a la senyora secretària. No és admissible dir, escolti'm, en la mesura del possible, que els que vinguin al mercat siguin de Salt. Això no és un criteri vàlid. Per tant, a partir d'aquí, facin vostès el que quedi. Passem a votació. Cal votar... Sí, senyora Rigau, perquè com que sol ser bastant inusual que vostè intervingui fora d'ordre, li permeto. Gràcies. Una miqueta era perquè, per recolzar, quan me faltaven un parell de coses i se m'ha... Bé, és igual. Per recolzar una miqueta el que deia la senyora Bat. En tant que no és normatiu, des del Consell de Ciutat i des de les persones que van formar part d'aquesta comissió, ens hagués agradat que això hi figurés. Entenem el que, quan ens ho va explicar la senyora secretària, entenem el que és, en quant que una oposició ha de ser el màxim equitativa i igualitària per tothom. Fins aquí ja hi estem d'acord. El que sí, que potser en la mesura del possible, ja no és només en tant que en l'oposició, entesa com a oposició, sinó que a vegades, des de les corporacions municipals, i en aquest cas ens pertoca la nostra, es podria vetllar perquè hi ha altres situacions en què nosaltres tenim més poder de triar un o altre. No és només fer una discriminació en positiu, sinó que valorar més uns aports socials. A vegades, per exemple, quan triem una empresa que llavors gestionarà alguna cosa que externalitzem, podem donar més valor a lo social que a lo econòmic. Això és una opció i és molt lícita. O tria qui vol aquesta opció. Llavors, potser que aquesta corporació cada vegada més sigui un reflex de la societat que ens envolta i que ho serà de mica en mica. Però si no, en tot cas, el no ser normatiu, des del Consell de Ciutat sí que ens hagués agradat que s'hi pogués deixar. No hi votarem, és a dir, no ens hi oposarem, perquè el que volem és que comenci a funcionar i fer-ne un bon seguiment. I entenem el que des de Secretaria de l'Ajuntament es diu, malgrat tot.
no té res a veure el que diu vostè respecte d'una empresa, respecte d'una situació particular a l'hora d'escollir personal determinat per un tema de treballar, com per un tema que sigui un personal de l'Ajuntament. No té res a veure. Una empresa concreta, la que sigui, la que toqui, però suposo que estarem d'acord en que una empresa concreta ha de ser els mateixos principis i a més la més econòmica que ofereixi el millor resultat. A partir d'aquí, qui la gestioni no és un problema de l'Ajuntament, entenc. Ara, és que al final estem complicant un tema que és tan senzill com que existeix una llei de transparència al final, que és amb la que ens hem de regir tots plegats, i aquí estem donant voltes a una història que ens sembla molt bé, però al final els principis són els de mèrit, capacitat, transparència, els mèrits de sempre per accedir a una plaça. I si el teu origen és d'un color o d'un altre, d'una pell o d'una altra, en aquest Ajuntament no serveixen per res. Almenys en aquest equip de govern no serveixen per res. Perquè n'ha donat proves. No sempre ha sigut així. Però aquest equip de govern ha donat proves que el color de la pell o l'origen de les persones, si a igualtat de mèrit i capacitat ja han guanyat l'oposició, se l'han posat. Fem a votació. A favor de la proposta? A favor de la proposta unànime. Moltes gràcies. Punt número 9. Proposar al Departament d'Empresa i Ocupació els dies festius, en aquest cas 7 i 14 de desembre. Senyor secretari, no cal que ho llegeixi. És que no té més història. Hi ha el 7 i 14 de desembre com a propostes dels dos diumenges o els dos dies festius que s'incorporen addicionals al que té els 8 que ja hi hauria com a normals. Hi ha algun comentari sobre el tema? Es pot aprovar per unanimitat? S'aprova. Punt número 10, aprovar la modificació de l'inventari de finques i drets que constitueixen el patrimoni municipal de sòl i habitatge. Senyora secretària, part dispositiva. Es proposa primer actualitzar i rectificar l'inventari de les finques i drets que constitueixen el patrimoni municipal de sòl i d'habitatge de l'Ajuntament de Salt, que consta en l'expedient següents, i no llegeixo les dades registrals de les fitxes. I el punt segon, actualitzar els recursos monetaris del patrimoni municipal de sòl i habitatge de l'Ajuntament, que consta en el projecte de despesa, amb el codi que s'indica d'import 306.352,55 euros. Senyora Pòrtoles. Bon vespre. Es va constituir el patrimoni municipal del sòl i habitatge, aquest Ajuntament, l'any 2006, i des que es va constituir s'han produït canvis en aquests béns i drets i en el fons són els recursos monetaris que l'integren. Per tant, quan es modifiquen, el que procedeix és rectificar i comprovar aquest inventari i el que proposem en aquest plenari és actualitzar i rectificar aquest inventari de finques i drets que constitueixen aquest patrimoni municipal del sòl i l'habitatge i donar de baixa o rectificar o donar d'alta unes finques o uns modificacions d'aquestes finques degut al projecte de la parcel·lació del Pla Parcial del Mas Masó, que diria que es va aprovar definitivament per acord de Junta de Govern el 2010, al maig de 2010. I el que fem és proposem actualitzar aquests recursos monetaris que formen part del patrimoni municipal del sòl. Bé, i ja està. D'acord, vol intervenir el senyor Burg.
només que voldria fer és una pregunta, perquè ja que es va crear aquest registre, aquest inventari l'any 2006, fins ara sembla que no s'actualitza, si hi ha alguna periodicitat, alguna freqüència establerta, perquè clar, des del 2006 han passat molts de dies, i si aquest inventari és el que ens estableix una mica les funcions de cada una de les parcel·les o de les finques que aquest Ajuntament disposa, i no sé si hi hauria algun altre sistema en el qual anéssim una mica més, perquè suposo que el registre de la propietat el té al moment, tot aquest inventari, doncs nosaltres fer-lo potser una mica més al dia. Sí, senyor Portoles? Doncs entenc que va en relació a les modificacions que es fan en relació a les finques que afecten a l'Ajuntament, no? I que va en relació al pressupost municipal, i crec també, si no em rectificarà la senyora interventora, que va en relació al pressupost municipal. Però diguem-ne que, bé, des dels serveis tècnics hem tingut a bé fer aquesta actualització ara que n'estàvem tots segurs que era així, diguem-ho així. Però crec que convindria fer-la quan toca, no? Quan es fa una modificació, o una alta, o una baixa, o... Sí. Senyor Borg, vol afegir alguna cosa? No, entenc doncs que el que estaria bé és comprometre'ns que cada vegada que es faci una modificació al Pla General o d'alguna reparcel·lació o així, que es faci aquesta modificació d'inventari, no? Entenc això. Si afecta els temes de l'inventari aquest, sí. És una modificació suficient, però no cal que sigui necessària, no? En el moment que toqui, en tot cas no impedeix res, si en un moment determinat és que s'ha de canviar alguna cosa es podria fer sense més problema, però és bo que l'Ajuntament tingui aquest inventari al dia. I entenc que tots vostès hi estan d'acord. Sí? S'aprova per unanimitat. Punt 11, aprovar el text reforç de la memòria i plànols de delimitació de la trama urbana consolidada de TUC. Part dispositiva, senyora secretària. Sí, es proposa primer aprovar el text reforç de la memòria i plànols de delimitació de la trama urbana consolidada, redactats pels serveis tècnics municipals amb les modificacions contingudes en l'informe de la Direcció General de Comerç de data 29 de novembre de 2010. Segon, traslladar aquest acord relatiu a la proposta de modificació de la delimitació de la trama urbana consolidada a la Direcció General d'Urbanisme, juntament amb el text reforç de la memòria justificativa de la proposta i els plànols d'escala dels àmbits a incloure a la trama urbana consolidada per a la seva aprovació definitiva, d'acord amb el establert a l'article 8 del decret llei 1/2009 de 22 de desembre d'ordenació d'equipaments comercials. Senyora Portoles. Sí, al juny del 2010 també el plenari va aprovar la trama urbana consolidada del municipi. Es va sotmetre a informació pública, s'hi van presentar dues al·legacions. Al ple del mes d'octubre del mateix any es van resoldre aquestes al·legacions i es va aprovar la delimitació de la trama urbana consolidada, traslladant aquest acord plenari al Departament, a la Direcció General d'Urbanisme, perquè ho aprovés definitivament. Sí, no ha canviat res. Senzillament hem rescatat un document que hi havia en el seu moment i que per diferents motius no s'ha acabat el tràmit que havíem d'acabar. Bé, bona nit de nou. El nostre vot serà favorable a la proposta que es presenta. Potser podria donar compte de per què es va quedar, en tot cas, paralitzat en aquest moment. Aquest document es va aprovar entre el juny i l'octubre de l'any 2010 i després de les consideracions que ens van fer des de la Comissió Territorial d'Urbanisme no es van incorporar. La qüestió era que incorporàvem també a la trama urbana, cosa que acceptem en tot cas amb aquesta modificació, la Comissió Territorial d'Urbanisme el que deia és que ni Margesa ni Mas Marroc
ni el sector de no urbanitzable no es podia incloure en la trama urbana consolidada. I nosaltres l'havíem inclòs. Que el decret llei 1/2009 no permetia aquestes inclusions. Ara entenc que acceptem això perquè hi ha hagut una llei d'acompanyament als pressupostos que d'altra banda ens assimila la població de més de 50.000 habitants i que per tant això ja passa a formar part, o la trama urbana consolidada, o sigui que la finalitat d'aquest document era també que establiments comercials de més de 2.500 metres quadrats es poguessin implantar en determinats llocs que la trama urbana, que estiguessin en trama urbana. Nosaltres volíem incloure dins la trama urbana Vergesa, Marroc i sòl urbà planificat, no ens ho permetien i vam deixar-ho aquí. I per això ara, que ja hi ha hagut una modificació legislativa que ens assimila la població de més de 50.000 habitants, entenc que aquest és un tràmit que es necessita per poder tirar endavant precisament. No sé, i m'ho aclariran vostès, de totes maneres hi votarem a favor. Senyor Portugues. El que fem és acabar un tràmit perquè, en tot cas, no estem adaptats a la llei 1/2009. El que fem és acabar el tràmit, ens adaptem a la 1/2009 i una altra cosa és la nova legislació que hi ha i que, d'acord amb un altre municipi més gran, que no és el nostre, tramitarem o no. Però el que fem aquí és ens adaptem i acabem un tràmit que no s'ha acabat. Llavors, passem a votació, si us sembla bé. Entenc que hi ha també una unanimitat. Doncs moltes gràcies. Aprovem per unanimitat aquest punt. 12. Aprovar provisionalment la modificació del Pla General número 14, la primera, de l'ús dels serveis tècnics. Bé, el que vàrem aprovar ja com inicialment i que ara toca l'aprovació provisional abans de transmetre-ho a urbanisme. Senyora secretària, quasi podríem... És un tema que ja vàrem passar, per tant, si us sembla, podria intervenir, si li sembla. Senyora Pòrtoles? Sí, aquesta és la modificació que vam passar al gener, crec, referent al soterrament d'unes línies elèctriques que afecten les Hortes i Deveses. Per recordar-ho, vam aprovar-la inicialment, es van sol·licitar els informes preceptius que tocaven, han emès informe alguns departaments favorablement, s'ha sol·licitat també a la Secretaria de Medi Ambient la no subjecció a avaluació ambiental i ens ha estat favorable, i per tant el que passem ja és a l'aprovació provisional d'aquesta modificació del Pla General i enviar-la o trametre-la a la Comissió Territorial d'Urbanisme perquè l'aprovi definitivament, si és el cas. Volen intervenir? Podem aprovar-ho per unanimitat? Sí, moltes gràcies. Els punts 13 i 14, si no els sembla malament, els debatríem si cal i en tot cas els votaríem conjuntament. El bàsic, l'INUNCAT, l'INFOCAT, el TRANSCAT, l'AEROCAT i el que faci falta dels CATs. Senyora secretària, no sé si en tot cas són els plans de protecció civil, vagi el resum del resum perquè ens declarem, doncs en tot cas els aprovarem, però no sabrem més. Gràcies. Sí, en tot cas es proposa al ple aprovar els plans de protecció civil municipal bàsic, INUNCAT, INFOCAT, TRANSCAT, AEROCAT, amb tots els seus documents annexos i tots s'exposen al públic per termini de 20 dies hàbils, durant els quals si escau els interessats podran examinar-lo a les delegacions i després en el procés notifica els serveis territorials d'interior el present acord per l'homologació de tots els documents indicats. Senyora Fuster, vol intervenir? Jo us explicaré, bona nit, us explicaré una mica tots aquests noms que són, perquè ho tinguem una mica més clar tots plegats.
Els plans de protecció civil són conseqüència del que disposa la llei 4/1997, de 20 de maig, de protecció civil de Catalunya. Existeixen diferents tipologies de plans, segons les característiques pròpies de cada territori. Pel que fa al nostre territori, en matèria de protecció civil, gaudim d'un piló de plans. El bàsic, l'INUNCAT, que són d'inundacions, l'INFOCAT, incendis forestals, el TRANSCAT, transport de matèries perilloses, i l'EUROCAT, el pla d'actuació de risc aeronàutic. A veure, el Consell Comarcal del Gironès ha actualitzat el bàsic, INUNCAT, INFOCAT i el TRANSCAT, que aquests els ha actualitzat, i l'altre, el que és l'EUROCAT, és nou. Està homologat el mes de juny i la propera revisió serà el 2017. Molt bé. No sé si volen intervenir. Senyor Álvarez, ens vol il·lustrar sobre els CATs. Digui, senyor Álvarez. Pobre de mi, sí que és d'intervenir sobre aquests temes. No, simplement volia agrair la trucada de la regidora i que s'hagi atès aquests comentaris que van fer la comissió informativa i que si d'alguna manera alguna cosa s'ha pogut solucionar, felicitats a tots plegats. Gràcies. Entenc, doncs, que més que subsanar és que ja hi era però no ho havia trobat, però bueno, hi era tot, Hi era tot. Molt bé. Ho podem aprovar per unanimitat, llavors? Sí? Senyora Rigau, ja l'afegirem. Quina festa és? Perquè afegim-la i prou és la de les entitats a la plaça. És l'única festa que hi falta, que també hi ha molta gent. S'està preparant, dijous que ve hi ha la reunió, no sé com hi està sortida d'aquí, només per això. Igual que vaig trucar... Un moment, que si no, no gravem, Apreti, senyora Fuster. Va. Igual que vaig parlar amb el senyor Mingo, vaig parlar amb el senyor Curt, i jo li vaig dir que faríem un annex amb totes les festes que hi ha, vull dir que no ens en descuidarem pas de cap. No, sí, siguin totes. Rigau? Sí. Llavors podem aprovar-ho els dos punts per unanimitat, els sembla bé. Anem a l'apartat de pregs i preguntes. Pregs. Hi ha algun? El senyor Gil i el senyor Álvarez. Senyor Gil. Bé, és un prec però també és una exigència de resposta. Perquè a les àrees de Mas, Masó, Pep Ventura, Moreneta hi ha constantment fallides a la línia d'il·luminació dels carrers i el prec és si es pot subsanar això de forma immediata i la pregunta és per què estan succeint aquestes fallides. Si és un prec no és una pregunta, si és... Fa un mix vostè, Fa un mix. El senyor Valentí. Sí, bona nit. Això el contestaré al possible per ahir demà a la Tegalla, però no ho sabia, això. Té més pregs, senyor Gil, no m'ho barregi perquè si no em descol·loca. Va. Això no s'hauria d'esperar al proper ple, senyor Valentí, perquè, aviam, estem parlant que hi ha nits que hi ha aquests... Perdoneu, senyor Valentí, no podem esperar al proper ple. És que hi ha nits que es passen les nits senceres als carrers sense il·luminació, amb tot el que això comporta. I més, ja sabem en quina situació estem, i llavors és un risc molt elevat per la gent que hi viu i la que hi passa que no hi hagi il·luminació en aquests carrers. Llavors, no sé per què està passant això, no he aconseguit averiguar el per què, però realment és un problema greu, això.
Senyor Gil, no és que li diguin al proper ple, fins al proper ple, res. El que s'està dient és que en tot cas busquem la solució immediatament. La resposta pot ser al proper ple, però si vostè vol, abans del proper ple, se li pot fer arribar. Però en tot cas ens en ocupem immediatament. D'acord? Gràcies, senyor Gil. Més pregs, no, senyor Álvarez? Sí, aquest primer prec va en referència a l'accés a Salt per l'antiga carretera, vinguent de Bescanó fins a l'autopista, que es troba en una situació força deplorable quant a neteja i cura de l'entorn concret. I llavors, més concretament, al lateral de l'antiga carretera, que iria cap a algun establiment comercial que hi ha allà, com arribem a la masia de la Torre Mirona, allò fot, perdó de l'expressió, fot fàstic. Està ple de brutícia, andròmines, escombraries. Llavors el que demanaríem que es prenguin les mesures necessàries per poder netejar aquell sector d'allà. Prenem notes, senyor Álvarez. Gràcies. Preguntes? Més pregs? Aquest segon i darrer prec és el següent. Hem tingut coneixements per la premsa, que s'esperem que el proper dimarts ens adjudiquem, no sé com es diu exactament aquest tràmit, un terreny que seria les antigues instal·lacions del Club Tramuntana, que és l'única proposta que s'ha presentat a l'oferta per adquirir un terreny a la zona del veïnat. El prec d'aquest tema, amb aquesta direcció, aquell espai que sempre ha estat un equipament, no havia estat mai tacat en el Pla General com a equipament, i el prec seria que en el moment que si finalment es tira endavant aquesta operació i aquest espai, aquest solar, queda de propietat de l'Ajuntament, que es pugui tacar d'equipament, per tal que en un sector que està àmpliament amb una densitat prou alta d'habitatges, que aquell espai es mantingui com a equipament i que no s'incrementi la densitat d'habitatges del sector. Gràcies, senyor Álvarez. És curiós que faci aquesta proposta quan el fet d'atacar-ho d'equipament és independent de qui sigui el titular, quan vostès van tenir l'oportunitat d'haver-ho atacat d'equipament perquè tenien majoria absoluta, cosa que mai aquest alcalde ha tingut, però vostès tenien aquesta possibilitat, mai s'ho van plantejar, mai varen pensar en la possibilitat de tenir aquest equipament. Vostès són l'únic grup que han votat en contra, amb la possibilitat de tenir un espai destinat a equipament en el sector del veïnat, i a més a més, vostès són l'únic grup que consideraven absolutament innecessari tenir un nou espai en el veïnat, com varen reflexar la seva intervenció en el plenari de 2 de desembre amb la modificació 6/2003, amb la que consideraven que no feia falta, que ho consideraven absolutament superflu la possibilitat de tenir un nou espai d'equipament. Resulta curiós que avui es despertin i que en treguin aquesta possibilitat, que per altra banda, mentre jo sigui alcalde, no hi haurà cap possibilitat que això serveixi per incrementar la densitat del sector. Ja els hi dic, així de clar. Ara, una altra cosa és que hem fet una bona operació, una operació que esperava que avui vostès, ja que van votar-hi en contra, són els únics que van votar-hi en contra, la resta de grups van votar-hi a favor, ens felicitessin. És habitual que no, és evident que no ho faran, com moltes altres coses. En tot cas, la seva consideració no queda, que li diuen en castellà, en sac buit. No pateixi, no hi haurà creixement en habitatges en el sector, no hi haurà increment de la pressió. En tot cas, l'administració se n'ha fet càrrec d'aquest sector. Són 1.500 metres quadrats de sòl i 3.000 que comportava de sostre, que si hi ha una administració responsable, com és la que actualment governa l'Ajuntament de Salt,
no hi haurà increment en la densitat ni hi haurà més pressió demogràfica en aquest sector. Més pregs, preguntes? Anem a preguntes? Molt bé. Del ple passat no en queden. Preguntes. Perdó, el senyor Gil, la senyora Bricau, el senyor Burg, la senyora Baez, el senyor Álvarez i la senyora Pineda. No em deixo ningú? Senyor Lama, no? Gràcies. Senyor Gil. Bé, la primera pregunta, tinc dues preguntes per fer. La primera pregunta és, quan baixes de Passeig Marquès de Camps, en direcció cap a Salt, i gires a la dreta, a la rotonda de la Bensolinera, allà te trobes una senyalització a l'altre costat de la Bensolinera, sí, en direcció cap a Girona, a l'avinguda de la Pau. Et trobes un soc i una senyalització just a sobre del soc. Anem al soc. Soc, forat. Soc. No està prèviament anunciat aquest forat, però el que no sé és que encara ningú se l'ha menjat encara, perquè sincerament la trobes a 3 o 4 metres de la cantonada. Llavors, sí, són les obres de la Matxa. Llavors, no, home, de l'instal·lació. Llavors la pregunta és si es pot senyalitzar millor això que no hi hagi cap accident, perquè hi haurà algun accident, Això que fa és un prec, en tot cas. Si no està ben senyalitzat, que jo en aquests moments no m'atreveixo a dir-li, el que, senyora Fuster, si li sembla bé, el que podríem fer és demanar a qui fa aquestes obres que el SOT el senyalitzi bé. Si li sembla bé, senyor Gil. Si abans no s'hi fica cap altre cotxe dintre. Ja s'hi ha ficat un? Ah, no. Esperem que no. Bé, és la primera pregunta. La segona és que voldria recollir una queixa generalitzada dels 5 pintors professionals que tenim publicats a Salt, en el que a les reparacions que s'han fet a les comunitats de veïns, ells tenien pressupostos acceptats per les comunitats de propietaris, a 18 d'elles, i bé, degut a les bases del concurs, etc., doncs, si agafen persones del SOC, resulta que només 2 eren pintors. La resta, totes eren gent que provenia de la construcció però no eren pintors. Això ha causat un molt profund malestar entre professionals del sector aquí, del poble, i ens agradaria saber si a la propera convocatòria, que ara es farà una segona, això es podria subsanar d'alguna manera i, almenys que siguin professionals de la pintura, ja que no hi poden accedir-hi. No sé si té... Qui vol contestar? Senyora Carballera? Si no recordo malament, perquè totes les convocatòries han sortit el mes de desembre i totes amb requisits diferents, el que era plans d'ocupació de barris no havien de cobrar prestació atur, esclar. Han de complir els requisits que demana la convocatòria i crec que no havien de cobrar prestació, però s'admetia subsidi o RAIS, prepares no, és a dir, a l'oficina de treball envia el que reuneix els requisits. Havien d'estar en el barri, crec també, i vam demanar pintors i paletes, sí. Però segurament, si algú de vostè que diu que té aquest malestar s'adreci a l'EMO, a l'Espai Municipal d'Ocupació, i li diran que faci una consulta al SOC perquè no van ser candidats. Cap problema. És que el problema és possible, no sé si m'equivoco, senyor Gil, que ens estiguem referint a gent que té empreses de pintura en el municipi i que no té dret
no té dret, desgraciadament, no té dret a ser candidat a aquestes obres, perquè no ho permet. És que va per aquí, senyora Caravellido, si vol aclarir-ho. Les empreses no poden participar. Absolutament prohibit. Han de ser demandants desocupats inscrits a les oficines de treball, tota la sèrie de requisits, i un d'ells, ja li dic, és haver esgotat la prestació. És a dir, és impossible que aquesta gent pugui tenir accés a aquestes convocatòries. No tenim marge. Més preguntes, senyor Gil? No, gràcies, senyora Rigau. Jo seré una mica repetitiva i el senyor Honrado. Veig que va ser en el ple passat, o fa 2 plens, venim amb el tema dels casals d'estiu. Havia comentat que s'estaven com replantejant i m'agradaria saber com està el tema, si ja s'ha decidit per un tipus de casal o un altre o què es farà aquest any amb el lleure dels nostres infants. Vol contestar, senyor Honrado? Hola, bona tarda. De fet, hem tingut diverses reunions amb les persones i les àrees implicades per canviar una mica el sistema de casals i s'ha arribat a la conclusió que d'aquest any es continuarà fent de la mateixa manera, encara que reforçant una mica les tardes en el programa Lloguent i els col·legis, com se diu, patis i places, i algun tipus de casal que es farà des de la pròpia fàbrica de lloga per nanos de 14 a 18 anys, que aprofitarem els mateixos monitors perquè nos salga a coste zero. De moment és això el que farem. Després ja continuarem en diverses reunions de cara a l'any que ve si trobem unes solucions que arribem als més joves possible. Més preguntes? Arrel també d'una notícia que va sortir a la premsa d'un estudi que es havia fet, que es havia dut a terme aquí a Sala a partir de l'IGOP, feia la lectura de l'estudi, que venia firmat per la UB, penso que era el Departament de la Generalitat i diferents... Hi ha dues coses que sí que una de les coses que ens agradaria preguntar, i és com està el tema de l'hort urbà. L'hort urbà que hi havia hagut als Àngel Guimarà, aquell pati interior que hi havia servit per un PQPI que s'hi havia fet, o una casa d'oficis. Llavors es havia comentat aquí en algun ple, ja havia escrit alguna vegada el tema i es havia dit que s'estava redefinint què es faria en aquell espai i ens agradaria saber si s'ha pres alguna decisió sobre aquell espai i a veure quin ús se li vol donar, perquè podria ser interessant. I l'altra també va referida en el mateix estudi, feia referència a diferents projectes de suport que es feien en diferents comunitats, entre diferents comunitats, arrel de situacions molt precàries. Llavors volíem saber a veure si vostès n'estaven, bàsicament, miro tota la senyora Caravellido perquè van a la seva àrea, si n'estaven al cas, si rebien algun tipus de suport i vinculat en el tema aquest, la jornada que es va fer el dissabte passat en la Coma Cross que organitzava o coordinava Dones a Mal per la celebració del dia 8 de març. Llavors, saber si entre jornades d'aquest tipus, per fer ús de l'auditori, han de pagar o poden estar exempts, si es va pagar, si no es va pagar. I me pararien aquí i després en tinc una altra, però en tot cas, com que no diguem aquestes, la faig després, si creu convenient. I tant. Senyora Pòrtoles, vol contestar? El tema de l'hort, en aquest espai hi havia diferents propostes, totes elles acceptades i totes elles aprovades. En aquest sentit, hi havia algunes escoles ens l'havien demanat per fer hort amb els nens. Hi havia un projecte amb la UDG de fer unes barraques, dic barraques, però eren per posar-hi eines. Hi havia la mateixa comunitat, hi havia gent de la mateixa comunitat que també volien un ús d'aquest espai.
hi havia, recordo, una altra proposta, però que demanaven, pressupost econòmic que l'Ajuntament no disposava i per tant no van arribar. Tota una sèrie de propostes que vam anar aprovant, però que en definitiva ningú ha acabat, no han acabat prosperant en aquest sentit. Per tant, si hi ha més propostes d'aquest estil, o d'hort urbana, refereixo, benvingudes sigui, perquè les que hem anat provant no han fructificat o no han tingut gaire èxit en aquest sentit, i la comunitat el que es queixa és que s'utilitza com a abocador de brutícia dels propis pisos, i el que fem l'Ajuntament és netejar-ho de tant en tant i poca cosa més. Però si hi ha propostes per fer, les provarem totes, i ojalà en trobem alguna que funcioni i que realment ajudi a mantenir i a dignificar, i ojalà sigui un hort. Però n'hi ha hagut unes quantes. Això vol dir que ni la mateixa de les pròpies comunitats de veïns d'allà ha arribat a quallar. Quina era la pregunta de la Camacrós? La pregunta de la Camacrós era si iniciatives com la que es van dur a terme dissabte passat han de pagar l'ús de l'auditori. Hi ha un reglament de la Camacrós en aquest sentit i per tant no li puc respondre en concret. Si és un tema d'interès, en principi no han de pagar. Aquesta és la idea. En tot cas, això hem d'acabar de perfilar i hem d'acabar de presentar al conjunt d'entitats que estan en la Camacrós, però aquesta és la voluntat i així es va explicitar de cara al nou reglament que ha d'haver-hi d'ús no només a la Camacrós, sinó a les diferents sales que té l'Ajuntament en tot el municipi. Més preguntes? Sí. I ja per acabar, potser vaig malament de memòria, però en l'últim Consell de Ciutat va haver-hi la petició vehiculada per la senyora Manent en què es demanava de fer una trobada de Consell de Ciutat extraordinària per parlar de pobresa energètica, i ens agradaria saber en quin punt està, si el convocarem, si no el convocarem aviat, a quina... El convocarem. No sap la Montse. Sí, però no hi ha d'haver cap problema per parlar d'aquesta qüestió. Senyor Borg. Bé, voldria fer 3 preguntes. La primera aniria dirigida al senyor alcalde. Fa uns dies va sortir a la premsa que l'Associació de Municipis per la Independència feia una crida per signar per la independència, una campanya que es feia aquest cap de setmana passat, vehiculat a través de la mateixa Assemblea de Municipis i l'Assemblea Nacional Catalana. Com que des que aquest Ajuntament forma part de l'Associació de Municipis per la Independència no hem tingut informació de les reunions o dels projectes que es duen a terme a través de l'equip de govern, ens agradaria saber si l'Ajuntament ha donat suport o ha cedit algun espai, com es plantejaven els mitjans, per poder fer aquesta recollida de vot. L'Ajuntament ha facilitat en qualsevol cas totes les actuacions que han demanat, no aquesta sinó qualsevol entitat. Per tant, allò que ens han demanat no hi hem posat cap mena de trava. No sé si el senyor Honrado pot afegir alguna cosa més, crec que en aquest sentit. Bona nit. L'únic que puc dir d'aquesta història és que l'única demanda que va arribar va ser per fer una parada al mercat de divendres i se li va facilitar. Els altres que em van demanar no me corresponia a la meva àrea i els vaig dirigir a les àrees corresponents. Per tant, cap mena de tot el contrari, el que necessiti. En aquest sentit, el que es constata una mica, i per les opinions també de l'Assemblea,
és que una mica la representació Poble de Salt, el que és l'Associació de Municipis i l'Assemblea Nacional Catalana, d'alguna manera haurien de treballar més conjuntament del que estan fent a dia d'avui, que només l'Ajuntament respon a demanda única i exclusiva de l'Assemblea. En aquest sentit, animo els responsables, els representants d'aquest consistori a l'Assemblea per poder treballar conjuntament i tirar endavant tots aquests projectes que van sortint i que sortiran aquests mesos. L'Ajuntament és tremendament responsable respecte a aquestes qüestions, és conscient de que forma part de l'AMI perquè va sortir per 11 vots contra 10, perdó, 10 contra 10, i un vot de qualitat precisament meu, i també és tremendament conscient de la situació que té Salt i que prioritza en qualsevol cas totes les necessitats socials i les dificultats que té el municipi per sobre d'altres temes, tot i entenent que aquesta qüestió és una qüestió que la respecta, que és important, però probablement no és la qüestió fonamental que afecta en concret el municipi de Salt. Hi ha d'altres que, com a municipi, n'estic parlant només com a municipi, hi ha altres qüestions que en aquest moment, a mi personalment, i descuido la resta de membres de l'equip de govern, perquè a mi personalment em preocupen força més que aquesta a nivell local. Una altra cosa és a nivell autonòmic, nacional, institucional, com vostè vulgui dir-li, que jo tinc les meves opinions i a més actuo en conseqüència. Però a nivell local, aquest no és el tema fonamental que afecta el municipi de Salt. Podem estar d'acord que no és el tema fonamental que afecta el municipi de Salt, com tants altres dels que es tracten en aquest plenari, es tracten en aquest ajuntament i es duen a terme per l'equip de govern o per tot plegat. En aquest sentit només era plantejar aquest projecte. Segona pregunta, anava en relació a una pregunta que s'ha fet diverses vegades en aquest plenari, però que continua, o que si es resol és difícil que duri massa temps. I que estem parlant del pàrquing que hi ha a la zona davant del que és l'Escola Farga, o darrere de l'Escola Farga, al costat del Pompeu Fabra, que cada vegada està pitjor. En el seu moment ens comentava que allò no era propietat de l'Ajuntament, no s'hi podia fer grans actuacions. D'alguna manera preguntem, podem fer alguna cosa més? Perquè allò realment és de les poques zones d'aparcament dissuasiu que té la zona centre del nostre poble. Està fet un desastre, hi ha cotxes, almenys per la pols que acumulen, que semblen abandonats. D'alguna manera ens agradaria que allò fes un pas endavant i que no fos només algun dia passar i tirar una mica de terra als 4 sots que hi ha, perquè, esclar, realment és una mica capçalindista. Els cotxes abandonats no n'hi ha ara, s'ha fet, es va anar, es va comprovar, es va haver de fixar pegatines, els que realment estaven abandonats s'han retirat i els que no es mouen. Això és el que jo puc dir quan els abandonats, els que fa temps que estan allà aparcats. Més preguntes, senyor Burg? El pàrquing en si, la inversió que cal fer-hi per deixar-ho com vostè vol, en aquest moment és inassumible. Si ho podem fer-ho, ho farem, som els primers interessats, però en tot cas és una solució puntual i temporal respecte a aquest tema. Si em diu que això fa molt de temps, és veritat, fa molt de temps, però això, sí, tant com jo ho recordo des del principi d'estar en aquest Ajuntament. Una altra qüestió és que això ho podem resoldre d'una manera concreta i amb la inversió que calgui. És difícil, estem parlant d'una zona que és tot terra i que amb les pluges, amb el mal temps, amb la presència dels arbres, etc., és difícil de poder solucionar. I ningú tampoc se li ocorre pensar que això ho puguem arrasar-ho tot i
posar un aparcament de Portland. Estaríem d'acord en que no és possible. A més que és un tema que ha d'anar canviant i és un tema que ha de tenir una solució diferent. És un tema complicat. Ara, això té una solució. És que es compleixi el que es va preveure en el seu moment, que és la tercera fase del carrer Sant Dionís, que allà ja està dibuixada des de l'any 2004-2005, em sembla que està dibuixada, en què tota aquesta zona canvia absolutament, hi ha un giratori que permet el pas d'autobusos, etc., i dona la solució definitiva en aquesta qüestió. Fins que no arribem a aquesta situació definitiva, és difícil, i més en aquests moments, i no dic com potser fa 5 o 6 anys que hi havia diners del Plan Zapatero per fer aquestes coses. Ara, en aquest moment que hi ha 0 euros d'inversió destinats, que destinem una quantitat significativa a arreglar una qüestió que és temporal. Es fa difícil. Mentrestant, tractarem de minimitzar els problemes, però es fa difícil, sincerament. Si podria dir una altra cosa, quedaria molt bé, però sincerament es fa difícil. Veig que d'alguna manera s'ha plantejat, és a dir, de quina inversió estaríem parlant? Si és excessiva de... Estem parlant d'una inversió alta. El número no el tinc en aquests moments, no? Senyor Burg, no el tinc. No el tinc. Però també sé, quan dic una cosa, sé quan parlo d'una petita inversió que estem parlant de 15, 20, 25.000 euros, o quan estic parlant d'una inversió alta que estic parlant a partir de 100.000 euros. 150, 200, que estic parlant. Gràcies, senyor Burg. Té més preguntes? Senyor Burg. Bé, no, només l'última. Era preguntar en quina situació es troba el pàrquing que està tocant el que és l'escola EUSES, Escola de Fisioteràpia, que en algun moment havíem preguntat per aquell pàrquing. Aquell pàrquing ara és d'utilització, diguem, exclusiva per als usuaris de l'escola. El que passa és que aquell espai també s'havia plantejat per una solució per ubicar-hi a l'escola, les arrels que en aquell moment havia de marxar i tot plegat. Ens agradaria saber aquell espai, aquella zona, si allò forma part de l'Ajuntament, si allò forma part de la sessió en conveni a l'EUSES, si allò... En quina situació està això? Senyor Burg, això fa més de 10 anys que està en la mateixa situació. És un espai cedit a la Universitat de Girona, que a la seva vegada el té cedit a l'escola, en aquest cas EUSES, en el seu moment Garbí. Per tant, no ha canviat en els darrers 10 anys. És un espai, és una pastilla única de 10.000 metres quadrats cedida per l'Ajuntament a la Universitat de Girona i que aquesta fa, en el seu moment, la seva cessió o la seva, no sé quina figura jurídica és la correcta, dret de superfície a l'escola de fisioteràpia, a l'escola EUSES. No ha canviat això, No ha canviat des que es va fer la sessió, però aquesta sessió anava en base a la construcció d'una part de l'edifici i tot plegat, si no recordo malament. No, anava anava lligada a que hi haguessin estudis universitaris dins de l'espai, dins del terreny. I això, evidentment, s'ha complert. Quan diguem dins del terreny, se suposa que dins el total dels 20.000 metres o així? 10.000, senyor Burg. 10.000 metres quadrats. Dintre d'aquests 10.000 metres quadrats, el que demanava l'Ajuntament, el que exigia l'Ajuntament, era que hi haguessin un espai, l'espai destinat a estudis universitaris, i que aquest no fossin uns simples magatzems, que això ja ens vam cuidar que no fos així, sinó que fossin espais docents. Això es compleix. El que no podem és mesurar cada un dels espais i dir aquests 150 metres, aquests 350, dins de la pastilla,
i a més hi ha una reserva d'espai de creixement per possibles creixements en el futur. Val. Estic d'acord amb la proposta d'estudis i tot plegat. El que ens agradaria és que, com la resta d'equipaments educatius que tenim en el nostre municipi, que aquestes places que de moment no es fan servir per construcció de nous equipaments, aules o el que sigui, es pugui obrir a la resta de la població, ja que també aquella part és una part que ha quedat mancada d'aparcament, al treure's tota l'avinguda de la Pau per la gent que, per exemple, accedeix a l'hospital, tot plegat. Seria una de les coses que plantejaríem, demanem des del nostre grup, que es pugui fer aquesta proposta o aquest plantejament a la mateixa universitat i no deixar aparcar els alumnes, tot el contrari, sinó obrir aquest aparcament a la resta de la població. Gràcies. Ho sento, per res més lluny del plantejament que té aquest equip de govern, que en tot cas el que demanaria és que per primera vegada la Universitat de Girona decidís portar estudis reglats i no només escoles adscrites a Salt, que el campus universitari de Salt és un campus seriós, és un campus de veritat i és un campus on hem de buscar subterfugis. No cal que els espais cedits a la Universitat de Girona els dediquem a aparcaments o altres qüestions. El que es tracta és que portin estudis públics, reals. Escolti'm, al final el que ha arribat a la Universitat de Girona és escoles adscrites. Escoles adscrites, és a dir, i amb tot el respecte, i fantàstic, perquè si no tindríem res. ERAM i EUSES són escoles adscrites, són privades, però són adscrites. Deixi'm que li digui, aquí que estem en família, una certa, diguem, sensació estranya, no? Salt, que és un municipi pobre d'aquesta àrea urbana, té les escoles adscrites, aquelles que la gent